Hola, bona vesprada. Som Nayara i Maria José. I a continuació vos anem a parlar del treball que hem realitzat per a l'assignatura Processos psicològics i conducta prosocial. El títol del nostre treball és Sistema penal, presons i prosocialitat. Possibles camins? D'on provenen les presons? Per respondre a aquesta pregunta ens basarem en aquest home tan somrient, Michel Foucault. Per a ser exactes, en la seva obra Vigilar i punir. En aquesta obra, Foucault parla que abans del segle XVIII i XIX, les punicions eren establertes per la tortura. L'exercici de poder, aleshores, era marcat al cos, per la por i els flagels. Posteriorment al segle XVIII, amb l'introducció de les idees il·luministes, el càstig es pren fora del cos per endur-lo a una esfera més abstracta. La justícia es distancia de la violència com una part constitutiva i va creant-se aparats articulars i interconnectats on la punició es basa en la privació de llibertat. La idea bàsica que sustentarà aleshores les presons és que el judici, on la persona classificada com a criminosa a l'atemptar contra el cos social pot i ha de rebre sancions per tal de restablir el contracte social. En paraules de Foucault, el càstig passa d'un art de les sensacions insuportables a una economia dels restos pesos. Però, com funcionen a Espanya les presons? En Espanya, l'aplicació penitenciària ve regulada per la Llei Orgànica General Penitenciària i pel Reglament de 1997. El que tenen en comú aquests reglaments és el fet de que concebeixen el tractament penitenciari com una mena de reeducació i resecció per promoure el respecte cap a la llei penal. Tot i això, trobem una sèrie de diferències entre aquestes dues. En la Llei Orgànica General Penitenciària es basa en un tractament molt més mèdic, allò que s'anomena model de sala d'espera. Tot i que cal mencionar que en l'article 66 deixa lliure elecció als propis centres per tal d'impartir els seus tractaments. Pel que fa al reglament de 1996, té una concepció més àmplia fent èmfasis en un aspecte resocialitzador. Per a nosaltres, aquesta visió és més interessant, al ser més flexible a l'hora de realitzar activitats terapèutiques i assistencials. Pel que fa als mètodes de tractament a nivell nacional, podem agrupar aquests en funció de tres objectius: formatius, psicosocials i de reinserció. Pel que es fa als criteris formatius, tenen com a objectiu enriquir el coneixement i millorar les capacitats tècniques i professionals de les persones preses. Pel que fa als psicosocials, treballen per a la promoció de capacitats com la competència social. I, per últim, els de reinserció, treballen a nivell de família i comunitat per a garantir la resecció de la persona una vegada hagi deixat la presó. Dins d'aquest context, on es situa la psicologia? La psicologia, com altres ciències, pot tindre un caràcter opressiu al reproduir i no revisar les pràctiques que transmeten i reprodueixen jerarquies de poders, així com reproduir els propis valors hegemònics, o al mateix temps pot tindre un caràcter desestigmatitzador on els professionals ofereixen espais i instruments per obrir noves possibilitats i debats amb l'objectiu de revisar el nostre paper dins de la societat. Donat que nosaltres lluitem per una psicologia amb un caràcter desestigmatitzador, pensem que cal represar nous posicionaments sobre l'empresonament, sobre la criminalitat i sobre la justícia criminal. Tot i això, com aquesta seria una lluita a nivell estructural, cal també introduir-nos a les presons per oferir crítiques i possibilitar vivències que tornen les conseqüències de l'empresonament menys doloroses. Vivències destinades a l'adquisició de conductes prosocials i actituds altruistes mitjançant la reflexió i l'empoderament de l'individu. A continuació, explicarem les conclusions en les que hem arribat en aquest treball. En general, tenim una normativa que regula l'aplicació de programes i estudis que afirmen que l'aplicació d'algun tipus d'intervenció produeix diferències significatives tant a nivell personal com social. No obstant això, l'aplicació real d'aquests programes s'allunya de la regulació legal i de les condicions que haurien de tindre per ser eficients. Això ho podem trobar, per exemple, a l'article 62 de la Llei Orgànica General Penitenciària, la qual diu que els informes haurien de ser detallats quan la persona entra a presó. Tot i això, trobem una reduïda de la recollida de dades degut a la massificació de les presons i l'alta quantitat de tasques burocràtiques que n'hi ha les pròpies. També,
falten recursos materials i personals per desenvolupar els tractaments adequats, ja siguin grupals o individualitzats. El context neoliberal en el que vivim promou, a més, recursos dedicats al control i la seguretat, dificultant el contacte amb la població reclusa. A banda, quasi l'únic factor a considerar a l'hora de determinar l'evolució de la persona presa és la conducta. Observació, la qual és donada pels funcionaris de vigilància encarregats del control disciplinari i l'evitació de fugues. L'evolució efectiva de les intervencions es traduiria, per tant, en la visibilitat d'un bon comportament. Totes aquestes qüestions ens han portat a preguntar-nos certes coses que volem compartir. Com la nostra disciplina pot ajudar en la implantació efectiva d'intervencions basades en la resocialització i no en activitats basades en el disciplinament. Les presons estan sent espais de resocialització com es proposa. Són les presons les úniques formes de tractar certes ruptures del contracte social? Qui defineix què és el crim i qui és la persona criminal? Si hi hagueren psicòlogues i altres especialistes relacionades en l'àrea suficients en les presons, els problemes de faltes d'intervencions estarien resolts? Les respostes són múltiples i les accions diverses. Tot i així, cal continuar construint camins on els sistemes judicials s'organitzen, no per la venjança i punició, sinó principalment per la restauració i reconciliació. Això comporta, per tant, no la substitució de formes de punició, sinó el fi de la necessitat de punir, la qual cosa passa per un sistema de salut de qualitat, un sistema educatiu on compartir experiències i coneixements, un bon dret a habitatge, sanament, augment de les polítiques basades en la cultura, l'art i la consciència del medi ambient, drets sexuals garantits i respectats, així com una política que repense les seues pròpies estructures. Necessitem alternatives que repensen i aborden el racisme, el masclisme, el classisme, la LGTB-fòbia i altres estructures de poder per avançar en l'àmbit penitenciari. La prisión es sobre todo rutina y después más rutina. No aguanto más esta mierda. Desnúdese. El perico vale dinero y me tienes que pagar. ¡No me vuelvas a tocar, gilipollas!